La cursa del Pont de Deltebre, segona prova del circuit Running Series de les Terres de l'Ebre, va comptar amb un total de 322 inscrits i va ser cursa d'or. En la modalitat de 10 quilòmetres, els vencedors de la prova van ser Pau Nascenta, en la categoria masculina, el qual va fer un registre de 32 minuts 12 segons, i Sandra Vidiella, en la categoria femenina. Vidiella va cobrir el recorregut amb un temps de 39 minuts 23 segons. Els vencedors valoraven la prova. Doncs mira, veníem amb un objectiu de fer marca personal. Al quilòmetre 4 ja m'he començat a trobar una miqueta incòmode de dir, ostres, és que no acabo de trobar el ritme i tot, i he decidit baixar una miqueta de la marca que tenia prevista, o sigui, els 4 quilòmetres sí que m'han sortit bé amb la marca que volia fer. Després, al quilòmetre 4, tota la baixada del passeig aquest se m'ha fet etern, i arribar fins allà baix i llavors tornar a pujar, ostres, s'ha fet dur. Però bueno, la cursa és supermaca, a mi m'encanta venir aquí al Delta de l'Ebre i la disfruto moltíssim. La veritat és que estos 10K són molt ràpids i les sensacions han sigut molt bones. He pogut baixar de 40, que era la meva marca que tenia. Llavors estic molt contenta i el recorregut és molt xulo i la veritat és que avui fa molt bon dia i ha apetit molt córrer. D'altra banda, la modalitat de 5 quilòmetres, Jan Queralt va firmar la primera posició amb un crono de 16:46 i Laura Gisbert se va imposar la categoria femenina amb 20:37. Albert Bertomeu és organitzador de la prova. La cursa, la importància és que va ser una de les primeres de formar part del Running Series i que abans de formar part del circuit ja havia començat. Va ser una cursa que va començar en el pont, quan se va construir el pont i li han donat el nom de la cursa del pont i cada vegada l'hem anat consolidant més en més participants i cada any la veritat és que ho estem aconseguint. I també hem fet la cursa Kids, que li donem molta importància i que hi ha hagut uns 30 xiquets i xiquetes. La propera cursa del certamen se celebrarà el 19 d'abril a Móra la Nova.